Avui hem vingut a visitar l'empresa de Brand, que és pionera en tot el que té a veure en realitat virtual. Ells varen guanyar la Hackathon dels Premis Code de Palma Activa en el 2016 i avui ens han ensenyat la tasca i els projectes que estan desenvolupant a través de la realitat virtual. És impressionant, estem encantats, la feina que estan fent els projectes innovadors, noves tecnologies, tot el tema de la realitat virtual amb múltiples aplicacions, tant en el món del turisme, tant en el món de la cultura. La veritat és que recoman una visita en el garage de Brand i una visita per provar aquestes tècniques de realitat virtual. I es veu la feina de Palma Activa, el que és assessorament, premis, incentivar l'emprenedoria que després es fa realitat i que tots els joves de ciutat la converteixen en un espai com aquest, que és també un espai d'innovació i un espai de recolzament a altres empreses. Per això jo crec que és tan important la feina que fa l'Ajuntament a través de Palma Activa de donar oportunitats als joves de ciutat que tenen idees per posar un negoci en marxa com és aquest.